Arriba a les 6 del matí al Club Natació Sant Andreu i a 2:15 ja està preparada per llançar-se a la piscina. L'espera una sessió de gairebé 3 hores. És la Lidón Muñoz, la dona més ràpida d'Espanya en els 50 metres lliures. Jo soc de tota la vida de Castelló i vaig començar ja al Club Castellà-Castellón, molt petita, 3 anyets. Als 14 anys va ser com el punt d'inflexió, que em van trucar del CAR de Sant Cugat, em van oferir una beca per anar a entrenar allà amb l'equip absolut, i jo era molt petita realment. Ara veig que era molt petita, no? O sigui, quan m'estava passant no em donava compte. Potser per això he après moltes coses que tinc ara, no? I he estat molts anys treballant molt dur fins ara. He passat moltes etapes, bones, dolentes. Llavors crec que m'han passat moltes coses i noto que tinc molta experiència realment ara. Amb 22 anys, la Lidón s'ha fet un nom en la natació catalana. Aquest últim any podem dir que ha estat el seu rècords i medalles en gairebé totes les proves. El primer record de la meva vida va ser al desembre, al Campionat d'Espanya de piscina de 25. Estava molt contenta, però pensava, Lidón, això és piscina de 25, no? Siguem realistes. I ara el fet d'haver-lo fet a la piscina de 50 doncs em dona com molta més confiança, no? Ella porta molt de temps que sempre alguna vegada ha dit, no?, que soy la nadadora Cassi, no? I aquest Cassi ara s'ha convertit en que està en un grup que es pensa internacionalment. La natació i la medicina són les dues passions de la Lidón. Neda al Sant Andreu i els estudis els divideix entre la Universitat Autònoma i l'Hospital de Can Ruti. Vaig decidir anar a un club en el que es continua fent el rendiment, sense dubte, no? Però que pogués tenir una mica més de flexibilitat en els meus horaris, no? Per poder gestionar-me millor. Has de saber organitzar-te molt i molt bé. He de fer sacrificis d'una banda i d'una altra, no? Arribar a un acord entre aquestes pràctiques les haig de canviar de dia o d'horari, parlo amb els professors, normalment no em posen cap problema, que ho agraeixo molt. Amb el jou d'arribar 15 minuts més tard, no? Que té una cosa molt bona, que és de les que més disciplinades és del grup. És molt exigent amb si mateixa, això també és bo, però a vegades aquesta exigència la porta a que sigui una mica massa quadriculada. Però ojalà tinguéssim moltes més Lidons amb aquest cap que té i amb aquesta disciplina i ambició que té, no? Ara la Lidón i la resta de companys del Sant Andreu preparen l'Open d'Espanya, que servirà per aconseguir les mínimes per al Campionat d'Europa de Glasgow. I en el cap de tots ells, una màxima que sona cada dia a la piscina Pere Serrat. Els somnis estan per complir, sempre els ho dic.